estem aquí per presentar-vos un gin tònic que farem amb un curaçao i taronges amb toc de mandarina. Començarem perfumant la copa. Decorarem una mica. És una manera de refredar la copa. A la coctelera hi posarem una mica de gel, el toc de blue curaçao, i hi posarem una mica de mandarina per donar-li el toc natural de la pell de la mandarina, amb una mica de suc de llimona. Presentarem una miqueta. Acabarem d'omplir la copa amb una mica de gel. Acabarem la decoració amb més fruita. I el presentarem de dues maneres, com hem dit al principi. Amb tònica Thomas Henry normal, que és amb tocs amargs, de quinina natural i cítrics, per donar-li un toc per l'amant del gin tònic clàssic. I l'altre el presentarem amb... El finalitzarem amb Thomas Henry Elderflower, que és una tònica amb essència de flor de saúc. Que us agradi i salut.